abans dels mags de gots, abans de la nit del cel carmesí, de les expedicions a Nova Mirània, o que la companyia al lliri matés un drac, abans de l'esquerda al cel de Miracil, abans dels nous déus, abans dels antics déus. Quan ni l'espai ni el temps tenien encara forma ni nom, el segell, una font d'energia pura que feia pampallugues dins del no-res, va petar com un glaçó llançat al foc. De l'esclat en va sortir una presència roja i encegadora, tan immensa que el buit mateix va haver d'enxamplar-se per encabir-la. Asmodeus. Asmodeus va néixer sense mare, plantant-se al mig del caos per portar ordre. Ell fou el primer batec de la realitat i només en obrir els ulls ja sabia que el seu destí, el seu propòsit, era administrar aquell erm d'ombres i espurnes durant un temps impossible de mesurar, ja que encara faltava molt perquè els noms inventessin els rellotges. El primogènit va ser l'únic senyor de la realitat. Tot el que tocava es redreçava. Les batzegades de la matèria es transformaven en eixos, línies i patrons. Les braces es deixaven enllaunar i s'establiren les lleis còsmiques. Però no podríem narrar tanta disciplina sense algú que n'escrivís el relat i n'hi posés cara i ulls. I ves per on, del mateix segell, ara escardat i tremolós, brollar un segon sospir de llum. Ella, qui no té dret a tenir nom propi, qui no és cap jutgessa vestida de marbre, sinó la cronista definitiva de l'existència. Ella va aparèixer suaument, com una ombra blanca, i va pronunciar la primera paraula, un nom tan antic que si el pronunciessis ara et faria saltar les dents. Aquell mot va donar forma al temps i va posar etiqueta a cada cosa que Asmodeus modelava. I el buit, a poc, deixava de ser-ho. Tanmateix, hi havia massa energia salvatge. Asmodeus va decidir construir un lloc on endreçar-ho tot. Va fer cridar tempestes de foc, va doblegar la roca fosca com si fos mantega i va obrir 9 forats en espirals que baixaven cada cop més cap al cor de la foscor. I així l'infern prenia cos. Els rius de lava marcaven fronteres i els murs de pedra negra s'alçaven rectes i imponents. Però encara no hi havia cap arxidiable ni cor diabòlica. Només la llei nua d'Asmodeus, signada amb runes de ser roent i aigualida amb la seva pròpia sang incandescent. Ella, mentrestant, prenia nota de tot. Quan el darrer nivell va quedar culminat, un pou fosc tan profund que fins i tot els laments hi sortien cremats, Asmodeus es va seure sobre un tronc vermell i va respirar alleugerat. La caça ja era en ordre. El buit havia trobat lloc. El caos tenia pàgines d'instruccions i la seva flama condemnava des de les arrels del món. Una flama que guardava el poder més pur, la màgia mateixa. Allò que més endavant vam anomenar Arcània. Ella va tancar el llibre, va alçar el cap i pels seus llavis es va dibuixar el seu primer somriure. No pas d'alegria, sinó de reconeixement. L'obra estava llesta per omplir-se d'històries que, això sí, hauria de notar fil per randa. El regnat d'Asmodeus. Amb la fundació de l'infern completada, Asmodeus esdevingué el sobirà indiscutible d'aquesta nova realitat. Des del seu tron vermell governava amb una autoritat absoluta, establint les lleis que regirien aquest regne en foc i ombra. La seva voluntat era llei. A mesura que l'infern prenia forma, incontables criatures sorgiren de la màgia residual del segell. Aquests éssers esdevingueren els primers habitants de l'infern. Entre ells destacaven els diables menors, servents fidels d'Asmodeus, que executaven les ordres sense qüestionar-les. També aparegueren altres entitats que, una a una, el primogènit va anar modelant per convertir-les en servents. Per mantenir l'ordre i la jerarquia, Asmodeus va crear una estructura de poder que definia el rang i la funció de cada habitant de l'infern. Aquest sistema establia una cadena de comandament clara, amb Asmodeus al capdamunt, seguit pels arxidiables, els diables majors i menors i, finalment, els servents inferiors. La rebel·lió de Miracil i Artazon. Aquesta estructura rígida i autoritària no fou acceptada per tots. 2 éssers, Miracil i Artazon, sorgiren amb una visió diferent. Ells van ser els primers en qüestionar la realitat com era o, si més no, els primers que ho van dir en veu alta. Creien en la llibertat, la creativitat i l'evolució, valors que contrastaven amb l'ordre imposat per Asmodeus. La seva rebel·lió no fou immediata, però a mesura que les seves idees s'estenien, començaren a guanyar seguidors entre els habitants de l'infern. La tensió va augmentar fins que va esclatar un conflicte obert,
Mirathil i Artathon, amb els seus seguidors, desafiaren l'autoritat d'Asmodeus, iniciant una guerra que sacsejaria els fonaments de l'infern. Aquesta rebel·lió marcaria l'inici d'una nova era, on l'ordre i el caos lluitarien pel control de la realitat. Mentrestant, ella continuava registrant cada esdeveniment amb detall, conscient que la història que estava escrivint seria fonamental pel futur de tots els mons. El robatori de la flama i la creació d'un nou món. La rebel·lió no va ser esclafada tan fàcilment com Asmodeus hauria volgut. Mirathil i Artathon, plens de determinació, van fer l'impensable. Van robar la flama de la màgia del mateix tron d'Asmodeus, el nucli mateix de la creació, la primera espurna que havia encès les lleis de la realitat. Ara, amb ell al seu poder, tots dos van fugir cap als confins del no-res, travessant corrents de realitat encara no nascuda, fins a un racó de l'abisme on ni el segell hi havia fet encara pampallugues. Allà, en el silenci pur i sense nom, fora de la jurisdicció d'Asmodeus, fora de la mirada de la jerarquia infernal, van encendre una nova creació. No era prou crear un món, com ja havia fet Asmodeus. Havien de crear un lloc on el temps no només fluïa, sinó que evolucionava. Un món on els errors podien florir en descobriments, i les formes de vida naixien no per ordre, sinó per voluntat pròpia. Allà hi van arribar altres entitats lliures, no súbdits, sinó aliats, que van ajudar a protegir aquella nova creació, així com l'energia elemental i màgica que van arreplegar a través de l'abisme. El Mirathil i l'Artathon havien fugit de l'infern, però no pas del record d'Asmodeus. El primogènit, des del seu tro vermell, no els va perseguir. No encara. Els seus ulls freds i calculadors observaven en silenci, i Asmodeus era i és pacient. Era i és astut, perquè ell va ser-hi quan tot va començar, i hi serà quan tot acabi. Ella va escriure la darrera línia d'aquest capítol, mentre ja preparava la tinta pel següent volum de les cròniques de Mirathil. I ara digueu-me, què més voleu saber de Mirathil? Voleu que segueixi a poc, capítol a capítol, explicant què va passar? O voleu anar més directes, voleu saber més la història recent sobre el món al que juguem enrolats? Potser voleu que us expliqui més com van caure els déus antics i com van donar pas als déus nous? O voleu saber una mica un resum de com va anar la primera campanya a la que vam jugar? Tot això ho podeu triar a les enquestes de l'aixeta, tothom hi pot participar, sigueu mecenes o no, però heu d'anar al link que deixo aquí a la descripció i així sabreu una mica per on voleu que tiri. També podeu deixar un comentari aquí al YouTube, jo us llegeixo a tots, així que ja sabeu. Jo espero una mica de feedback i així sabreu una mica si aquesta línia de vídeos, aquesta sèrie, segueix o no, i per tant farem un petit límit, ficarem un límit de 50 m'agrades. Si arribem als 50 m'agrades en aquest vídeo seguiré amb aquesta sèrie, si no, potser sí, però potser donaré prioritats a altres coses del canal. És a dir que si t'agrada, deixa el teu like i així sabré que t'agrada. I res més, moltes gràcies, la vostra opinió compta molt i ens veiem pel món de Mirathil.